Ei, amants del joc de taula, l'estiu ha arribat i amb ell les insolacions i les tardes en remull. Per això, avui us proposem alguns jocs de cartes per jugar-hi allà on vulgueu. I el més important, no us ocuparà ni un xic d'espai a la maleta. Des de Lito Jugues us portem els 5 jocs de cartes per aquest estiu. Si ets un fan de la gastronomia francesa i no et treus la boina ni per dormir, aquest joc és per tu. A la cuisine de Longy ajuda el xef despistat que ha perdut els ingredients i fes els plats abans que arribin els clients. Fes servir l'estratègia i la rapidesa i corona't com el millor xef de París. T'agraden els enigmes? Quan mires una pel·lícula sempre acertes qui és el culpable? Et presentem la col·lecció Sherlock, de Guerra de Mitos, un fantàstic joc col·laboratiu per jugar en grup i també amb un mode solitari. Amb el lletra-lletra hauràs de ser el primer a desembolicar les paraules que apareixen escrites al voltant dels cercles de colors. Però com podràs comprovar, llegint cercles és tot un repte. Si unim tradició, fantasia, elements de terror i molt d'humor, des de València ens arriba La Fallera Calavera, de l'editorial Zombi Paella, on els jugadors han de calmar la ira d'una fallera que, després de morir en una mascletà, torna clamant venjança. Com ho aconseguiran? Fent-li, esclar, una bona paella. I ara, un clàssic per passar-ho de conya amb els amics, L'arma tramposa, de De Vir. Hauràs d'anar descartant les teves cartes, però a la vegada també podràs fer allò que a cap altre joc pots fer, trampes. Ara bé, vigila que no t'enxampin. I aquí acaben les nostres recomanacions de jocs de cartes, però segur que en coneixes molts més. Deixa'ns a la caixa de comentaris els teus preferits. I si vols més continguts de jocs en català, vine al nostre canal i subscriu-t'hi. Fins la propera!